no vinguin persones, els virus viatgen i posem controls a les persones, però no posem controls a Amazon o als paquets que venen de tot arreu. Amb la qual cosa, que estem en un món global i el que no pot ser és que introduïm factors que distorsionin aquest món global perquè volem buscar aquesta seguretat falsa que tenim, perquè el que estem generant és mecanismes d'inseguretat social. Molt bé. I ara per aprofundir una mica més en el sentit de com podem imbuir aquests canvis mentals o el canvi d'aquest paradigma, quina importància o quin seria la font per començar a educar els nostres joves a partir d'una edat temprana, perquè tinguem aquestes eines, aquests canvis, aquesta nova dinàmica social per evitar això, o com a mínim no evitar, perquè és molt difícil, però com a mínim minimitzar totes aquestes possibilitats de conflictes que com a societat estem tenint amb les diferents problemàtiques que ens generen. Ufa, quina pregunta, no? L'any que ve podríem fer tot un seminari sobre aquesta pregunta, perquè Déu-n'hi-do. Bé, més enllà de no donar-li tota la responsabilitat a l'escola, a mi, a veure, ho faré amb un exemple, perquè és tan àmplia la pregunta que què podem fer per educar-nos tots, petits i grans, doncs amb aquesta responsabilitat col·lectiva que tenim. I l'exemple és el discurs de l'odi, un exemple, podria posar-ne altres, però en el discurs de l'odi és opinable i m'agradaria que opinessin, però jo crec que el discurs de l'odi ni s'ha de prohibir ni s'ha de deixar passar. O sigui, ara el discurs de l'odi s'ha de prohibir. S'ha de prohibir i aquest a la presó i l'altre això és un delicte i tot és un delicte i tal. Però no canviarem el pensament de les persones. I per tant pot haver-hi persones que pensin d'una manera que acaben odiant el que és diferent d'ell, odiant el racialitzat, odiant el que sigui. Ara, no s'ha de prohibir, però no s'ha de deixar passar. És a dir, hi havia, i ho poso un exemple, només dels diaris, no s'ha de deixar passar en el sentit que s'ha de desmuntar, s'ha de decodificar el discurs de l'odi. No és fàcil, però és possible. I és possible si tothom s'hi posa d'acord, començant pels mitjans de comunicació. En l'any 2000, em sembla que era el 2010, quan ja hi havia crisi econòmica des del 2008, va haver un diari de Madrid que va publicar el següent titular: el número de parados en España coincide con el número de inmigrantes. És molt bèstia això. Per què? Que són dades, que són fets. Sí, són dos dades, és veritat. Hi havia en aquell moment, no sé si 2.800.000 aturats i 2.800.000 persones a les llistes que tenien NIE. Ara, és molt bèstia dir-ho així, però és interessant, perquè la notícia mai és neutral, mai, sempre és interessada, totes. I per tant, aquí el treball de decodificar si realment tens el poder, si estàs en un mitjà de comunicació, ho has de fer canviant el titular. No és aquest, sinó que és un altre titular i pots canviar-ho, diguéssim. Però si no estàs en un mitjà de comunicació, almenys des del teu medi, des de la taula del menjador, això ho has de combatre, no ho has de deixar passar. Perquè què en traurem de que el jutge hagués dit al senyor Casado que en realitat no era llibertat d'expressió les tonteries que va dir sobre les motxilles dels nens que els hi carreguem amb pedres? No en traurem res. És a dir, què en treus? Una satisfacció moral si amb ell li cau una multa de 30.000 euros i on va parar els 30.000 euros i tu saps si ho ha acabat pagant o no i et quedes ja més convençut? En canvi, no s'ha de deixar passar. No s'ha de deixar passar. S'ha de donar-li una volta. Sense odi, perquè si li dones la volta tornant-hi no aconsegueixes res. Però si tu desmuntes la falsedat i en les xarxes socials, per comptes d'haver-hi la mofa i la befa que hi ha sobre el tema i el no creure
la justícia de ningú i tal, hi haguessin dades que certifiquen que això és fals, o sigui, denunciar les falsedats, fas més feina que no pas si ho prohibeixes, si ho multes. No sé, és un exemple de que la responsabilitat col·lectiva comença per la responsabilitat personal. I nosaltres tenim eines, no tenim només la taula del menjador. Segur que alguns de vosaltres potser sou mestres, altres estan en una empresa, altres treballeu en un ajuntament, altres esteu a no sé què. La influència que podem tenir, si realment l'actitud és aquesta, de corresponsabilitat i de responsabilitat personal, és gran. Tenim un medi que tothom, si ho mirem, ens relacionem amb 100 persones fàcilment. I per tant, aquestes 100 persones, si es desmunta un argument, però es desmunta sense acritud, si es desmunta d'una manera amb dades, amb una opinió diferent, etc., doncs realment podem fer feina. Per afegir, jo crec que tractar la diversitat, no? I tractar la diversitat a tot arreu. Quan parlem de tractar la diversitat, se'ns en va el cap cap a les migracions. Jo tinc un fill amb discapacitat i som la prova del cotó de tot arreu on passa, i no la passa. L'escola la passa molt justa, l'institut ja no la passa, l'oci menys, l'agrupament, l'escola de música, són llocs on te'n dones compte perquè la resta de fills que tinc tenen les habilitats d'adaptar-se al que hi va passant. El Joan no. El Joan posa en evidència tot el que hi ha al seu voltant. I aleshores ens fixem en la migració, però ens costa molt acceptar la diversitat. No la diversitat cultural, sinó la diversitat d'algú que ha nascut a casa nostra i que simplement té unes capacitats diferents a les que tenim nosaltres. Per tant, aquí és molt important. I jo crec que dintre del sistema educatiu els instituts és bàsic perquè és un moment crucial de la vida de les persones i no tenim instituts ni amb les persones vocacionades prou per fer aquest procés ni els mitjans per poder fer. Crec que tenim un taló d'Aquil·les als instituts. Jo ara, jo crec que em sembla que estem en temps per fer... Sí? Tenim 10 minuts per fer preguntes. Doncs obriríem un torn de preguntes per que vulgueu fer una pregunta als ponents o a mi mateix. Bueno, no sé si cal, o bueno, potser per la gravació. Per la gravació. Bueno, gràcies, que ha sigut molt interessant. I llavors a mi sempre em ve amb les sessions de mediació, quins són els límits, si és que hi ha límits, què passa amb les persones que estan, no sé, parlem de diversitat, però sovint quan hi ha diversitat hi ha desigualtat, a vegades una desigualtat que pot arribar inclús a una situació d'indefensió de la persona, que no sigui una situació d'igualtat en el moment de seure's a mediar, si facilitada o el que sigui. Llavors em preguntava, no sé, si hi ha alguna qüestió sobre això, perquè a vegades es pot donar molt per suposada que estem ensenyant a les persones amb una desigualtat de condicions i que no hi siguin. Llavors, no sé si aquí hi ha una habilitat del mediador o... no sé, és una cosa que a vegades m'inquieta, perquè podem estar legitimant un acord que està amagant que hi ha una indefensió per part d'una persona que no es pot, que no estan en situacions per tema de papers, però també a vegades per pressions emocionals, no sé, hi ha situacions, temes de violència, que també no s'ha de qüestionar, situacions més de violència de gènere o d'altres tipus. Llavors, volia saber una mica sobre els límits d'això i també saber una mica més de la qüestió dels procediments, o sigui, la qüestió del jutge de pau, quins són els procediments, perquè això potser és una cosa que ara però em donava la curiositat d'això, si s'ha de sol·licitar des d'ajuntaments també quines facultats té un jutge de pau, si és que té alguna facultat més enllà de seure a parlar, si el fet de pertany a l'àmbit més judicial li dona algun tipus
exemple, si una persona no vol mediar, com a mínim fer algun tipus d'intervenció, no per obligar-lo, evidentment, però sí per seduir-lo d'alguna forma, no? A entrar en el procés. I això, quin tipus de... no sé, si té algun tipus de facultat especial pel fet d'estar a l'àmbit judicial. El jutge de pau és una figura que és l'últim esglaó de l'estructura del poder judicial. Llavors, es fa una oferta pública i s'han de presentar voluntaris i a partir d'aquí un ple de l'Ajuntament, amb la majoria absoluta, es presenten els noms d'un jutge de pau i un substitut. Això passa al sedàs, que normalment el passa del jutjat d'instrucció i després va al Tribunal Superior de Justícia, que sí que són jutges amb aforament, sí que tenen determinades funcions judicials per exercir. Bàsicament, estan sempre acompanyats de les secretàries judicials de l'Ajuntament, que són les que realment coneixen. I poden inclús jutjar determinats fets lleus de faltes, uns danys petits, uns delictes molt lleus. I ells mateixos poden dictar sentència i es pot fer. Però, bàsicament, la idea que anàvem per aquí és que si es pogués, però serà difícil perquè trobar en tots els municipis a vegades el perfil és difícil, però igualment sempre s'ha d'anomenar un jutge de pau. Però si es trobés que aquesta figura del jutge de pau coincidís amb el facilitador, amb el mediador, això ens ajudaria, sobretot a nosaltres, molt, perquè són qüestions, moltes vegades són qüestions domèstiques que ajuden a arribar o a aturar petits conflictes entre veïns que després es passen inclús generacions sense parlar-se. Llavors, sí que hi ha en els articles, hi ha l'article del 99 cap al 102 marca de la llei del Poder Judicial, marca com han de ser, i després hi ha un reglament, que és un reglament que res són 12 articles, el reglament 3/1995, en el qual indica com han de ser, és a dir, que poden treballar, no han d'estar associats a cap carrera judicial, no han de tenir una carrera judicial, no necessàriament han de ser lletrats, sinó que bàsicament és aquesta figura. Això per el que fa als jutges de pau. Sí que els ajuntaments ara estan obligats, és a dir, cada 4 anys s'escolleix. Normalment què fa un ajuntament? Doncs, com que també és una figura bàsicament moltes vegades burocràtica, nomenen un jutge de pau i van passant els anys i el jutge de pau va passant i quan han fet 8, 12 i el jutge de pau va ja m'he cansat, doncs ja busquen un altre. La idea que com vam parlar amb Fent Garrotxa, amb l'Èrica i amb el Francesc Canalies, la idea era fer un pas més, és a dir, donar-li una mica més de qualitat en aquesta figura perquè ens pogués ajudar a fer aquesta justícia restaurativa. Per part del jutge de pau, jo ja ho he dit, i per part de la mediació jo ho deixo amb els especialistes. La mediació no és la solució de tot. Entre altres coses, perquè com hem dit, per mediar s'ha de voler mediar, no? Segon, en principi un bon mediador ha de ser capaç de vèncer les desigualtats que hi hagi sobre la taula. Tot i així, hi ha casos, i ho explicàvem ahir, ho comentàvem també la setmana passada, hi ha casos on la mediació està prohibida. Per exemple, els delictes d'agressió sexual. Perquè es considera que la desigualtat és tan evident que no es pot mediar. Això ho criticàvem ahir, perquè això és una mesura paternalista, perquè significa que les dones no sabeu el que realment voleu després de... Bé, no és evident, és evident que no és evident, però que hi ha molts casos on la mediació podria funcionar i tindríem una altra situació diferent en aquest cas. Ara, que és per tot arreu, per tots els casos, no és per tots els casos. No, i diria més, quan hi ha violència física o violència
de mediació. Tot i que la violència psicològica hi és sempre perquè el veí que al seu llindar vol que estigui en un altre lloc, l'està exercint en una altra família. Però si és molt evident, i en el cas de violència de gènere és molt evident, la mediació és molt difícil perquè aquesta... Però jo crec que el Francesc ha dit una cosa interessant abans, i és que no és el mateix igualtat que equitat. Llavors, quan una de les parts realment té dificultats per defensar-se o té una incapacitat per expressar allò que vol expressar i li costa més, doncs per convertir-ho en una part amb equitat en l'altra, se li ha de donar molt més camp amb aquesta part. És a dir, s'ha d'explicar, s'ha de tenir sessions amb ella i no amb l'altra, s'ha de fer que realment tingui el mínim d'empoderament possible perquè realment es pugui defensar i pugui defensar la seva postura, sobretot. Jo vull fer un... Puc tindre? En parell de minuts tanquem. Gràcies. Jo volia parlar em comentaria de la dificultat de descriure la pau com a absència de violències, la física és molt evident, i aquí no hem parlat de l'institucional estructural, del racisme estructural institucional que tenim, que causa justament el que estava dient la Clàudia, que és que moltíssimes persones no poden ni volen accedir a aquestes esferes que estem parlant, perquè estem presumint que totes les persones hi poden accedir i no s'hi pot. I normalment és l'administració pública la que en els últims anys està fent aquesta feina. I parlo de la burocràcia, que per mi és burocrepressió, parlo de la digitalització, parlo de tot aquest paperamen que fan fer i que perjudica sempre les mateixes classes pobres. Llavors, crec que aquest tema, si no es posa sobre la taula, podem parlar de passar de la democràcia representativa participativa, però qui pot participar realment? Qui hi ha en aquesta sala? Qui hi haurà en aquest festival? Llavors, aquestes preguntes, en una societat diversa, ens costa molt abordar-les. Llavors, com diu la Judith Butler, quan ens reunim aquí hem de parlar també dels que no hi són i no vindran mai. És a dir, qui dona veu a aquelles persones, qui estaria aquí sentat i no hi és, i qui pot parlar. Ho dic perquè són temes que a vegades no els tenim en compte i són molt importants. I jo, dient que com que l'ICIP ha dit que no té projectes aquí, però l'ICIP va finançar un projecte en el que jo he participat aquí, que justament va ser, per tant, sí que estem finançant coses aquí, que era com avaluar justament una iniciativa social que vam fer, que era l'acollida de joves extutelats per part de famílies, en el qual també estaven persones que estan aquí. I aquí, com a resultat, ja no recordava l'Oriol, va fer un informe molt bonic publicat per l'ICIP, que justament el que dèiem és que per aquestes recomanacions de què podem fer com a societat, el resum d'aquesta investigació van ser pràctiques d'afecte, de justícia i de solidaritat, totes a la vegada, perquè si no es fan totes conjuntament ens deixem personetes per camí. Moltes gràcies, Laia. Crec que per al temps, igual és una cosa que podem continuar xerrant informalment, però crec que és una pregunta molt clau i si podem, igual si puc contestar com a part de l'organització, que també una cosa per indagar aquí és que els jutges de pau estan a dintre dels consells de poble, precisament per això. Perquè els consells de poble, en principi, representen aquesta diversitat de les persones que no hi són i no vindran mai. Però aquí, parlant moltes i moltes gràcies a tots tres, perquè jo crec que aquí comencem a poder entendre o perfilar més què podria fer